Hola a tots i benvinguts una vegada més a la secció de Confinament Amb. Aquesta vegada rebem el Cedisna Group, que és el júnior masculí del club. Ens acompanya el Marc Montaner, l'entrenador junt amb el Juanfra Paredes. Hola, Marc. On és? Hola, Jan, ajudant tècnic de l'equip. Què tal? Hola, on és? I a l'Aleix Balcells, que és el capità de l'equip i aquest cas representarà una mica els jugadors del Cedisna Group. Què tal, Aleix? Hola, bones. Bé. Bé, primer de tot, com esteu de salut? Lo primer, com esteu a casa? Com va això? Bé. Amb el tema salut, de moment, almenys al meu entorn, tothom està bé. I a casa doncs, estem passant els dies com podem. Anar treballant a la universitat, fer una mica d'esport per mantenir la forma física i esperant que això passi els dies i que s'acabi aviat. Molt bé. Bueno, jo igual, bé, com ha dit el Marc, pues, estem a casa. Jo estic, en aquest cas, confiant en els meus avis, ja que la mare és farmacèutica i creiem que és el més oportú i si no tindré contacte directament amb ella. Per sort no sortim de casa, ens podem portar també el tema d'aliments i tot, ja que tinc, els meus avis són factor de risc i tinc el meu besavi que ja té 102 anys i degut a això doncs, intentem sortir, a no ser que sigui per alguna urgència o algun cas similar, doncs no sortir i pel tema de classes ho faig tot tema virtual i també fem una mica d'exercici cada dia per tal de mantenir la forma. Molt bé. I jo també, de moment tota la família bé, estem tots sants i estalvis, de moment, i res, tota la família també bé. Molt bé, doncs 3 de 3 també un altre cop, toquem fusta. I ja en el teu cas, la veritat que me n'alegro especialment, perquè fins ara no coneixia cap cas així, m'alegro que amb gent gran i això tots estiguin de conya, a tope. Sí. Bueno, el que comenteu ara una mica així per sobre, com esteu passant el temps? No sé si ja Netflix us ha denunciat per accés de sèries i pel·lícules gastades, si esteu fent una mica d'exercicis amb vosaltres al cos tècnic, com Aleix, en el teu cas també en tot l'equip, no sé si us han passat una mica de pla físic, com ho esteu passant això? Com mateu les hores? Bueno, doncs, abans, quan no hi havia encara classes, que estava tot una mica més pendent, sí que tiràvem més de Netflix i més d'aquestes coses, però ara jo mateix als matins els tinc plens treballant amb la universitat, que m'ocupa bastant temps, i a la tarda pues, vaig tornant una mica entre una mica de bicicleta, una mica de Play, una mica de Netflix, però la veritat és que tinc tot el dia lliure, però l'ocupo de maneres productives, entenc jo. Molt bé. Bueno, jo, si fa o no fa igual, tinc cada matí de la setmana tinc classes virtuals, que m'ocupa pràcticament tot el matí, i a la tarda, pues res, una mica de Netflix, sobretot també cada dia fer una mica d'esport, i res, Netflix també és veritat que ocupa bastanta estona, sobretot ara amb el Last Dance, que acaba de sortir, que pels amants del bàsquet com som nosaltres, doncs, hòstia, és una gran sèrie que podem seguir. I bé, jo només dic que al final t'acostumes a la rutina, i jo m'he acostumat. Bueno, no tenim aquests entrenadors que no ens passen un pla físic, això sí que no. No tenim els entrenadors, però bueno. Confiem en vosaltres. Doncs jo una mica també el mateix que el Jan, dir perquè o sigui, al matí el tinc tot ple de classes virtuals, o sigui, bàsicament fem classes o faig deures, si no tinc classe algun dia, i després, bueno, dino, i després, diguéssim, també faig Netflix una mica, faig deures també a la tarda, i després de 8 a 9, bàsicament, sempre faig una rutina d'esports o d'exercici físic. Molt bé, i això del tema estudis, tant el vostre cas de la carrera, també el batxillerat i tal, com es porta el tema d'estudis? És viable? No sé si... Últimament he sentit algun problema de que fins i tot hi ha algun servidor, no? Hi ha algun institut que no estan preparades aquelles plataformes per aguantar tanta gent, que no sé, heu tingut algun problema vosaltres o ho podeu portar més o menys bé? Bueno, ara es comença a estabilitzar una mica, però les 2 primeres setmanes van ser un caos complet, perquè els professors tampoc sabien com adaptar les classes, la part presencial no sabien com fer la part virtual, i encara ens estem estabilitzant una mica, canviant criteris d'avaluació dels exàmens, etc. Però pas a pas sí que va millorant la situació, però crec que acabarem el curs bé. Bueno. Jo res, més o menys igual que el Monta. Vull dir, crec que al principi la cosa no estava clara, com funcionaria, quina plataforma utilitzar, van estar els primers dies que, diguéssim, hi havia una setmana de festa, perquè s'havien d'adaptar de com fer-ho, però un cop ho van tindre llestit, la cosa ha
ha anat perfecte. Vull dir que hi hem pogut fer classe, els horaris perfectes. Sí que, òbviament, hi havia algun dia que hi havia alguna puntualitat que a algú no li anava bé a internet, parlant del professorat, dels alumnes també, però clar, no es veu tant. Però bueno, sempre hi ha hagut alguna alternativa, hem pogut canviar el sistema i sempre s'ha pogut fer tot com tocava, mantenint els horaris establerts. I jo, bé, la veritat que al principi també va ser difícil, perquè alguns professors no sabien com anar tot això, o no sabien com fer classes virtuals, però bé, que després al final ja sí que t'has anat acostumant i hem anat fent classes, però això sí que el tercer trimestre, diguéssim que el tercer trimestre no comptarà per nota i per això que només ens compta els 2 trimestres primers. I res, i això ens ajuda bastant, perquè si tens el primer i el segon trimestre bastant bo, doncs el tercer només serveix per pujar nota. Això t'anava a dir, si et cau a favor o no, això, Aleix. Sí, això sí. A mi em cau a favor, Perquè jo tinc alguns coneguts que el que fan és l'esprint final. I llavors, clar... Llavors allà vas fotut, Ara amb aquesta situació vas fotut. Bueno, us anava a preguntar, temporada finalitzada. Deu ser el primer cop que, bueno, almenys a mi la meva experiència, que es frena de cop això. Com heu rebut la notícia? Us ha sorprès? Com us ha impactat el tema? Bueno, sorprendre no, perquè ja es veia que això no podia avançar gaire més la temporada. I com ens ha impactat, bueno, la veritat és que no podem dir que ens hagi molestat, perquè òbviament la salut és el més important, però sí que aquest any era un equip que ja era el segon any que estava junt, que estem treballant primer amb el Juan Ferni i jo, ara amb jo i el Jan, i anem amb uns objectius, la veritat, de guanyar coses. Aquest any ja vam guanyar la Copa Federació al Nadal, i la veritat és que el nostre objectiu era primer aconseguir la final a 4 a la Seu i poder lluitar per entrar a uns campionats de Catalunya territorials, ja que els juniors de segon any hi ha molts jugadors que acaben la seva etapa de formació i sempre és maco acabar amb un bon gust de boca. Bé, igual, el que he dit al Monta, l'any passat van tindre, tot i que no els entrenava, sí és veritat que els seguia bastant, i van tindre un any molt complicat, junior interterritorial, amb jugadors que eren cadets, la resta de juniors eren de primer, una lliga molt física, on el nivell ja era molt superior, i dit això, jo crec que aquest any era un any per gaudir del bàsquet, no? Com bé he dit al Monta, hi ha jugadors que és el seu últim any d'etapa de formació, que era l'any en què més ho podien disfrutar, que ja no només era com etapes formatives prèvies que jo m'apunto a bàsquet perquè tinc el meu amic o perquè els pares m'obliden a fer alguna d'esport, sinó perquè estan aquí perquè els agrada el bàsquet, perquè disfrutaven i crec que l'any oportú. De fet, fins al moment de deixar-ho, havíem tret molts bons resultats, creiem molt amb l'equip, teníem una química molt bona, ens ho passàvem molt bé tant jugant a casa com a fora als viatges també, i la informació crec que era d'esperar, no? Sabem que això anava per llarg, que era molt complicat que reunís totes les competicions i res, vull dir, contents bàsicament perquè l'important és la salut, malgrat que no podem acabar la temporada, que és una pena. Bé, jo primer de tot vull parlar en representació dels 2 capitans, perquè ja que el Quim no ha pogut ser, amb aquest equip érem els 2 capitans, no hi havia ni primer ni segon, llavors parlarem en representació dels 2 capitans. Molt bé. I res, primer, jo i segurament la resta de l'equip ens ha afectat bastant malament perquè jo, quan m'ho van dir, vaig quasi salto per les parets i vaig estar 2 o 3 dies amb bastanta ràbia perquè aquesta temporada sincerament la veia molt ben encarada. Estàvem amb una derrota només, amb la Copa guanyada i ens veiem molt bé, la veritat, a la Lliga. I res, això, però que tot i així la salut és el primer i el més important, però tot i així ens emportem el millor i res, perquè jo segurament l'any que ve no sé què faré, no sé si seguiré, però res, això. O sigui, potser el que dius de saltar de ràbia és aquí al punt següent on anava a entrar. Pot ser perquè sigui això, perquè estem parlant d'una categoria júnior, de que, clar, no sé vosaltres, però per mi va ser com un any el més especial per mi, i jo em fico a la pell de que em diuen que això es frena de cop i és això, que no has jugat l'últim partit amb els teus amics, que en el nostre cas a la Seu no sabem quan tornem a jugar, i et diuen que s'acaba en sec. Pot ser per aquest motiu, Aleix, que t'hagi donat... Ho has menys acceptat. No, sí, perquè tu veus... O sigui, la temporada passada, també teníem el Monta i el Juanfra de mateixa entrenadors, però estàvem a júnior interterritorial de Barcelona. I la veritat és que, sí, estàvem amb els amics, però va costar més, i quasi no rascàvem victòria,
però bueno. I teníem tios de 2x2. I ara venir l'últim any de júnior a Territorial de Lleida, que sí, vale, potser és una mica més fàcil, però tot i així tenim tots els amics, tenim tots els companys, que és l'últim any, diguéssim que t'afecta, saps? Perquè no saps si seguiràs i en veritat et dona bastanta ràbia. Jo, si em permets, Climent, sí. No, d'això, del tema. Jo he viscut una situació similar, no amb aquesta pandèmia tan forta que afectés a tothom. Jo, en el meu cas, vaig tenir dues lesions greus. La primera va ser peroné i va ser el segon any de júnior, també. No sé si tot just havíem jugat 8 partits de competició. És veritat que no era territorial, era inter, però és igual. La situació més o menys és la mateixa. Teníem bons resultats, érem un equip molt consolidat, érem una pinya. És del que tècnicament hi havia tàcticament equips molt superiors a nosaltres, però a l'hora de jugar com a equip crec que érem el millor equip perquè ens tiràvem a terra per cada pilota, no deixàvem mai de lluitar. I a mi entenc l'Aleix, entenc la situació de la majoria de júniors, sobretot encara, com ves, d'aquesta etapa júnior, perquè se'm va tallar en sec. El moment en què m'ho he fet, tot sembla que hem esguins i poca cosa més, però resulta que va ser un trencament de peroné i hem perdut tota la temporada. Clar, era una situació en què tenia tots els companys que seguien jugant, que jo moria d'impotència, molt just vaig sortir de l'hospital que m'han donat a l'alta mèdica, ja intentava estar amb l'equip, tot i l'estat en què estava, perquè si més no volia seguir formar part de la família, no?, de l'equip. I és una situació complicada, és una situació molt complicada i els entenc perfectament, encara que no sigui un cas exactament igual. Sí, perquè tu, Jan i Marc, heu sortit quasi bé de l'ou, no? Que heu deixat de ser júniors de fa 2-3 anyets. Sí, sí. No sé si, clar, en aquesta situació suposo que empatitzeu més que mai, no, Marc, amb els jugadors? Clar, amb el Jan, que som del mateix any, fa 3 anys, ara farà 3 anys que vam deixar d'estar al bàsquet base, i el que comenteu vosaltres dos, que l'últim any sempre, el que dèiem, que la gent està jugant ja per gust, no estàs per alguna obligació o perquè estàs disfrutant per gust. Llavors, el grup que es forma és un grup d'amics que almenys jo considero que ja el tens per tota la vida. I sempre és maco acabar la temporada, tenir els últims partits, si pots competir per algun títol, i crec que aquesta manera de tallar-ho, el que dius tu, jugar l'últim partit sense saber que aquell partit és l'últim és una sensació molt estranya per un jugador, perquè l'últim partit sempre és especial, a l'acabar te'n vas després a prendre alguna cosa amb els amics. I aquesta sensació de tallat de cop i que no torni a començar, crec que, sobretot pels juniors de segon any, que l'any que ve molts ho deixen o passin ja a sènior, que és tot un món completament diferent, poden portar aquest sentiment que va patir l'Aleix i segurament molts juniors de segon any. I el marxar de la Seu, no? Perquè aquí entrem en una altra fase. A no ser que facis uns estudis especialitzats aquí a la Seu, la majoria, el 80-90% de nosaltres hem de marxar, entrem en el món sènior, no sabem si jugarem, com comentava ara l'Aleix, i bé, és aquesta sensació agredolça, no?, que es queda una mica al cos fred. Parlant una mica de la temporada ara que s'ha acabat, podríem fer una mica de balanç. Estic veient aquí la classificació, com comentàveu, vau fer-vos amb la Copa Federació, si no recordo malament la vau disputar a Balaguer. Correcte. I la vau guanyar, jugant 3 victòries, i a la Lliga primers, de 19 victòries, de 20 partits jugats. Una mica el balanç de com ha sigut la temporada, Marc? No, la veritat és que la temporada ha sigut una temporada molt positiva, perquè, com ha dit el Jan, l'any passat estàvem a júnior interterritorial de Barcelona, amb júniors de primer any i cadets de segon, que ens van pujar a reforçar. I també eren un equip que canviàvem entrenadors, ara entràvem jo al Juanfran, amb jugades noves, sistemes nous, una lliga completament diferent, com ha dit l'Aleix, una superioritat física i tècnica que ens costava molt fer-li front, i vam acabar la temporada en realitat amb 4 derrotes. Amb 4 victòries, perdó. El que ens va servir és per unir el grup i assimilar molt el sistema de joc per aquesta temporada ja jugar de manera automàtica. Ja teníem sistemes, llavors el que ens hem dedicat és amb el Jan, perfeccionar-los, posar a col·locar millor els jugadors, ficar alguna cosa nova per tal de millorar. Jo crec que això ha fet que tinguem aquests bons resultats al llarg de la temporada i sobretot, que tot el que és molt important, la regularitat. El fet de només tenir una derrota en tota la temporada i aquesta derrota sent contra un dels equips que ens pot competir aquesta lliga a casa seva, crec que demostra que és un equip que està treballat i que els jugadors de veritat creuen amb la forma amb la que estàvem entrenant fins ara i que donarà resultats.
Si em deixes ficar una pregunteta per aquí al mig, aquesta cosa que deies de la regularitat, Copa Federació, líders a aquestes alçades que porteu 20 partits, creus que s'hagués mantingut pel final? Que diguéssim que era... pel que lluites durant tota la temporada, imagino que una final a 4 en joc. Tu creus que s'hagués mantingut aquesta regularitat a l'equip? Jo crec que sí, perquè hem comentat abans. Aquesta motivació de és l'últim any, tenim la capacitat d'optar títols, no et relaxes. Un xaval de 16-17 anys amb l'opció de guanyar una copa no relaxi i no ho deixarà escapar. Crec que s'hagués pogut guanyar o s'hagués pogut perdre, perquè òbviament al bàsquet juguen dos equips i es pot perdre fent el millor partit de la teva vida. Però que aquesta regularitat de constància, esforç, treballar, intentar millorar i no relaxar-se en cap moment, jo crec que sí que s'hagués mantingut, sí. Tu, Jan, com has vist la temporada del teu equip? Bueno, bé, com he dit el Monta, crec que ja teníem les jugades més o menys en seguit el guió de l'any passat. Crec que aquest any el que sí que hem fet, el que hem millorat és que els hem obligat a llegir una mica el joc, que ells mateixos ja porten molts anys i que no sigui tot automatismes, de que la jugada hi ha un bloc, es fa un carretó, saps que reps dos blocs, s'ha d'interpretar. A vegades sabent que a la sortida al base de l'exterior surten tant el pivot com el joc el perseguir i tenim bola a l'interior sol. I no és cosa de que sigui de pissarra, simplement que és una lectura de joc. I bàsicament el que ens hem guiat aquest any amb el Monta és acabar de perfeccionar aquestes coses al màxim que hem pogut, que és que ells mateixos hagin après a llegir màxim el joc. I com respecte a la pregunta que li has fet al Monta d'aquesta regularitat, crec que és veritat que sí que, com a tots equips, en una temporada hi ha alts i baixos, però crec que l'haguéssim mantingut, perquè ens preníem cada partit com una final, perquè era l'última temporada, com hem dit tota l'estona, no sabem què faríem l'any que ve, molts ho deixàvem. Per tant, crec que aquest esperit guanyador de mossegar, de tenir ganes d'arribar més, doncs ens hagués fet mantenir-nos allà en tot moment. I crec que després de la temporada l'any passat que vam patir s'ho mereixien i tenien ganes d'anar per totes. Crec que hem tingut un problema tècnic, no? No torna a Sí, entrar. està. Hem tingut la baixa de l'Aleix momentània. Vale, ja està. S'ha volgut baixar del carro. Ja el tenim aquí. Aleix, ara que has tornat a la trucada... Doncs això, Sí, digues. que la veritat és que jo sincerament com a jugador i segurament també la resta de l'equip, com ja he dit abans, veiem la temporada molt ben encarrilada i molt ben encarada, ja que diguéssim que, bueno, a part de que tenim una derrota, sí que tenim 2 o 3 equips que estàvem ahir i estem disputant molt, però tot i així estàvem primers. Però res, que jo veia que un equip amb molta dedicació, diguéssim, molt esforç i que ficava moltes ganes. I com ja he dit abans també, en comparació amb la temporada passada, he vist un canvi brutal amb els jugadors. O sigui, un canvi físic, un canvi de mentalitat, un canvi de voler-ho guanyar, un canvi d'actitud, que sincerament m'agrada molt i per això sincerament m'ha fotut que aquesta temporada s'hagués acabat. Bueno, i perquè la gent us conegui una mica més a cadascun, Marc, comencem per tu. Quants anys portes al club? No sé si has sigut jugador, ara entrenes, fas alguna coseta més? Bueno, jo al club porto tota la vida, els 20 anys que tinc, sembla que vaig entrar als 4 o als 5, més o menys, i vaig estar jugant fins a final del segon any, fins als 18. Llavors vaig prendre el que seria un any sabàtic, quan vaig baixar a Barcelona, però bueno, vaig estar un any sense estar fora del bàsquet i vaig veure que no era el meu, que a mi m'agrada estar en contacte amb alguna cosa, encara que no sigui jugant. Llavors, amb el Juan Fran, em va comentar que agafava el júnior i em va comentar que si volia arribar de segon entrenador i jo em vaig apuntar. I l'any següent el Juan Fran va tornar a fer d'àrbit i llavors em van comentar d'agafar com a primer entrenador i jo vaig dir que cap problema, que sí, que em veia amb capacitat d'això. Llavors aquests han sigut els 2 anys que he estat entrenant, aquest any amb el Jan al costat, que ja portem jugant també des que portem bolquers, com aquell que diu, per tant hi ha hagut problemes d'adaptació entre els dos. I bueno, doncs, aquest soc jo, més o menys tota la vida enganxat al cedis. Molt bé. Tu, Jan, què? Bueno, jo, res, igual que el Monta, vam començar a la mateixa edat, hem portat el bàsquet a la sang, sempre hem jugat junts fins a júnior i a diferència d'ell, jo quan vaig marxar a Vic he seguit vinculat al club. Aquest és el 5è any que estic entrenant, però vaig començar als 16, sempre, òbviament,
acompanyant normalment els equips. Sí que també he pogut viure una etapa de primer entrenador cadet, però ja et dic que és 5 anys entrenant, que he disfrutat moltíssim. He conegut a molta gent, m'ha fet conèixer, ja no com a jugadors, a moltes persones que la veritat que no me n'han penedit de res i m'agradaria seguir vinculat amb aquest club. Tu, Aleix, què? Tota la vida jugant? Bé. Jo també tota la vida, diguéssim ja des dels 3 anys, o sigui 15 anys ja jugant a bàsquet també. I res, també he fet 2 anys d'entrenador, aquests 2 últims anys d'entrenador, de mini, i res, i això. Bueno, i Marc, com et definiries com a entrenador en aquesta breu experiència que de moment portes, que esperem que duri molts anys, però de moment, com et definiries com a entrenador? Bueno, ja veus que en 2 anys la definició que puc obtenir de mi és curta. La veritat és que, bueno, com a entrenador, més que entrenador, el que considero és un acompanyant, a l'estil de que el fet de que estan nois ja de 16-17 anys que són, considero jo, capaços de pensar per si mateixos, encara que a vegades no ho sembli, el que ens dediquem és els deixem fer i quan s'equivoquem els corregim, però sempre els deixem aquest marge de el que comentava abans del Jan. Si tu veus que aquest passe pot estar bé, fes-lo i jo et diré si està mal fet o no, però sempre els deixem aquest punt de llibertat per tal de que ells sàpiguin interpretar el joc. I bueno, a part d'això també, quan era jugador ja sempre m'ha agradat molt l'aspecte tàctic, l'aspecte de veure com anava el joc i tal. I des d'aquest punt de vista sempre m'he fixat molt amb els entrenadors que he tingut. He tingut el Pep Mor, el Flavio i sempre m'ha agradat molt la figura d'entrenador. I els últims anys que vaig estar jugant vaig tenir el Juanfran i el fet de que l'últim entrenador que vaig tenir el Juanfran i el meu primer entrenador, el meu primer any d'entrenador fos el Juanfran, també va fer que aquest pas fos més senzill, ja que tenia la confiança suficient com per preguntar-li al Juanfran aviam com fer això, com fer l'altre, i la veritat és que és una experiència maca. Tu, Jan, què? Com et definiries com... Jo porto res, 5 anys, també l'experiència també pràcticament és nul·la. El que sí que crec és que estic començant una etapa de formació també, no he tingut la de nivell de jugador, crec que ara he evolucionat una mica i ara arriba el pas d'aquesta etapa com a entrenador. He pogut aprendre de molts entrenadors de molt nivell, com el propi David Vallvé que tenim al club, ja no només que m'han entrenat com el José Luis Limones, que per mi m'agradaria destacar aquest nom perquè no he vist entrenador també que entreni millor a equips de formació, és una passada, si la gent no en pot gaudir d'ell, de veritat que és una oportunitat, de l'Arnau Alberic, que l'he acompanyat també, el Pol Ausàs, i la veritat que he après moltíssim d'ells. Jo crec que tot el que sé pràcticament ha estat, ja no només com a jugador, sinó l'etapa que he estat entrenant ha estat gràcies a ells, i res, vull seguir aprenent d'ells, dels millors que hem tingut aquí al club, i ja dic, la meva intenció és seguir entrenant. Fins ara ha estat una experiència magnífica, he acompanyat sempre bons entrenadors, i ja dic, la meva intenció sempre és aprendre i això, seguir aprenent. Molt bé. I tu, Aleix, què? Primer, ja que ens has definit ja una mica com sou el grup de jugadors, tu com et definiries com a jugador? Ficaré el focus directament a tu. És difícil, Si també tens algun entrenador que t'hagi marcat, com en aquest cas que ells es basen en entrenadors per tal, algú que haguis dit, amb aquest he après tot el que sé. A veure, jo, sincerament, com a jugador, el David Vallvé sí que ens ha fotut molta canya i he après bastant d'ell, molt d'ell. I també, com a entrenador, jo sí que també he après molt amb el Seni, que estava amb el Seni, jo estava de segon i el Seni de primer, i també he après bastant perquè, diguéssim, que la forma per expressar-se, tal com és el bàsquet, m'ha ensenyat bastant, també. I res, tornant a jugador, jo crec que em defineixo un tio bastant responsable, diguéssim, amb força actitud i, diguéssim, amb ganes, però de vegades també quan em fico alguna cosa sí que em costa adaptar-me, però tot i així em ser una persona amb actitud. Molt bé. I quina mania... Teniu alguna mania pels entrenaments, pels partits? No sé si... Doncs mira, sí. Sí? Digues. Perquè, a veure, primer els entrenaments tenim una mania que és bastant interessant. Que és arribar tard. No. Segur que no confirmen els entrenadors, si no confirmen ells. Una mania que és bastant interessant, que és quan arribem al vestidor abans de l'entrenament, sempre estem al mateix lloc. Ens seguim cadascú el seu lloc. Tenim aquest, aquí es fica aquest, allà els de segon any o els de primer any, no discriminem ni res, però cadascú el seu lloc. I després també
tenim una altra mania que és, bueno, quan acabem el partit i guanyàvem, fèiem el goril·la, dèiem nosaltres el goril·la, que és ficar-nos al mig camp, ens ficàvem enrotllant i un al mig començava a fer el goril·la i res, tots a girar al voltant d'ell i res, ens ho passàvem bastant bé, la veritat. Molt bé. I Marc, Jan, alguna mania ja d'entrenadors? Repetir calçotets, repetir pantalons, no canviar el retolador de la pissarra, encara que ja no es vegi res. Alguna mania o què? No, jo com a entrenador de moment no m'ha donat temps encara d'agafar cap mania, però sí que aquesta de repetir calçotets i repetir mitjons i repetir tot el possible sí que he de dir que la tenia com a jugador. De moment com a entrenador. Un cop rentats, no, ja? Sí, òbviament. Tu, Jan, què? Jo com a jugador similar al Monta, també sempre tenim les mateixes manies a l'hora de vestir amb l'escalfador aquell de partit o els mitjons, i pel que fa a entrenador, res. Sobretot, l'única cosa abans de començar el partit, donar la mà tant a tots els jugadors, tant els que entren com a titulars com als que no ho entren, que no vol dir que siguin millors o pitjors, simplement que aquell dia han estat escollits per començar el partit. I pràcticament això, sobretot donar-los confiança del primer últim jugador i nosaltres anar amb l'entrenador. I ja està, simplement aquesta mania, diguéssim, si es pot considerar mania, que crec que ho hauria de fer tothom. Una bona mania, no? Exacte. Bueno, doncs si sembla bé, per acabar farem una ronda de preguntes ràpides. Marc, comencem per tu. Una pel·lícula o sèrie que ens recomanis? A mi m'agrada, la meva pel·lícula preferida és Pulp Fiction, del Quentin Tarantino. Me l'he vist 15 vegades i me la miraré 15 més i no em cansaré de veure-la, aquesta pel·lícula. Jan, què? Jo, més que no soc tant de pel·lis, miro sèries i, com tots sabeu, dia d'avui La Casa de Papel, perquè és molt òbvia, i una altra, Peaky Blinders, també. Bastant interessant, la veritat. Tu, Aleix, què? I jo recomano una sèrie que ara, bueno, me l'estic acabant ja, però és brutal, en sèrio, la recomano al màxim, que és Prison Break. No sé si sabeu quina és, però en sèrio és una creativitat, una imaginació bestial. Marc, un lloc del món que t'hagi impactat. Que m'hagi impactat? Sí, que t'hagis quedat sorprès, I no val dir el Plana. No m'he impactat, no em deixa de sorprendre el Plana. Jo crec que Istanbul. I vaig anar a un intercanvi amb l'institut, quan encara feia quart d'ESO, i crec que em va sorprendre sobretot per la diferència que hi ha entre un riu d'un costat a l'altre, entre la part cristiana i la part musulmana. És espectacular, semblen dos països diferents i em va sorprendre molt. A tu, Jan? Jo diria, com a lloc, he estat a Nova York i la veritat que més que res per per la cultura que tenen ells, veure la vida tot a lo grande, pues, hòstia, és magnífic, no? Poder disfrutar les coses, per mínimes que siguin, doncs disfrutar d'aquesta manera és brutal. I si és d'elegir un altre lloc, encara que diguis que no m'impacte tant o no impacte la gent, és Mallorca, bàsicament perquè tinc la família allà i no puc disfrutar durant l'any. La veritat que és un lloc molt bonic, hi ha indrets molt macos i per això dic que sempre la tinc amb mi. Tinc una cama aquí i una altra d'allà, per tant sempre la tinc present. Tu, Aleix, què? I jo també, doncs mira, comparteixo un dels llocs del Jan, que és Nova York. També vaig estar 2 setmanes als Estats Units. Bueno, vaig estar a Canadà, en Boston, Nova York i res, Nova York va ser molt impactant, tenim tots els edificis, els gratacels allà davant, és la veritat molt impactant. Amb tanta ruta americana no vas veure cap partit de la NBA o què? Sí, no? No, vaig arribar tard. Era el juny, juliol i ja s'havien acabat. Doncs aquest any potser sí que la veurem, el juny-juliol. Jo, de fet, això que deies, jo més que res diria pel tema cultural d'allà, i sí que vaig arribar, també va ser l'estiu, i hi havia la Lliga Femenina, també que sempre està que donem suport a la Lliga Femenina, i vaig anar a veure un partit de Los Angeles, de Spark, contra Minnesota. I la veritat que molt bé, al Madison, i la veritat que també molt ambient. Crec que allà l'esport femení també està molt ben vist, cosa que sempre ens queixem de que hauria d'estar a la mateixa alçada que el masculí. Per sort tenim aquí la seu aquesta sort de poder tindre un primer equip, però la veritat que molt ambient i molt guai viure també aquesta experiència de veure un partit a la NBA. La veritat que és un punt pendent i sobretot un referent per aprendre, ara com esmentava Jan, perquè a més aquest any s'ha millorat molt els convenis entre jugadores, els clubs,
les jugadores tenen formació, no els hi faltarà feina, s'estan cada cop marcant les distàncies però igualant els nois, com així dius, i tenim molt d'aprendre d'Amèrica. A part de ser preciosa, com dieu, tenim molt que aprendre. Marc, un jugador de bàsquet. Jo, jugador de bàsquet, no he sigut mai de tenir un ídol, allò que dius, vull ser com ell, però sí que és veritat que a mi m'agradava molt el Barça de Xavi Pasqual, el de l'Eurolliga de París, i el jugador que més m'agradava, sobretot perquè portava el número 5 igual que jo, era Gianluca Basile. Tirant. Jo, si m'he quedat amb un ídol, òbviament no he viscut l'època de Michael Jordan, que repeteixo, amb el Last Dance segurament molta gent deu estar allà dient hosti, quina estrella i brutal la seva trajectòria. Jo em quedaria amb Kobe Bryant i a dia d'avui em quedo amb el Luka Doncic, que és un jugador espectacular, ja no amb nivell de natació, amb la visió de joc i que des de fa, avui precisament crec que fa 5 anys que va debutar a CB. Pues sí. Ho veiem, de debutar a la CB a un crio de 16 anys, que no té pèls a la barba, i a dia d'avui pues, són les estrelles de la NBA, no? Vull dir, no falta dir res més. De ficar un triple amb 9 segons de jugar un partit, acaba compartint un 5 inicial de l'All-Star amb aquelles eminents. Simplement espectacular. Aleix, tu què? Bé, jo és que no tinc jugadors preferits, però sí que també comparteixo l'opinió del jugador del Jan, que també és Luka Doncic, de la NBA, i també m'encanta molt Stephen Curry, m'enamoro quan el seu tiro i tot. I també de l'Eurolliga, també m'encanta molt del Barça aquest any, Nikola Mirotic i Corey Higgins. M'encanten molt. Una jugadora, Marc? Jo, una jugadora per trajectòria tant amb selecció i clubs i trajectòria personal, crec que Marta Xargay és una de les jugadores que més m'ha impressionat a l'hora de jugar del tema del bàsquet femení. Sí. Li has demanat foto quan ha vingut a... No soc gaire de fotos. No li demanaràs, no? No. Jan, jugadora? Jo, últimament, que ara segueixo molt més des que tenim el Cadí la seva primera al bàsquet femení, és l'Alba Torrents, que és jugadora de selecció, que ara mateix, si poder rectificar, si no dic bé, crec que està a Rússia. És una jugadora de molt talent. L'he vist, la veritat, que crec que a nivell estatal poques jugadores abans a poder mai a Valdemoro, però a dia d'avui crec que és una jugadora que marca diferències. Sí, estan a Rússia, Turquia, on tu diguis, que ha jugat a Turquia, és una fora de sèrie. Aleix, una jugadora, tu? Bé, jo em quedaria amb Sydney Wiss, d'aquest any de la Seu, que sincerament, quan va venir aquí em va agradar molt, el seu tiro sobretot, que tenia el seu tiro americà, i res, doncs sí, em quedo amb Sydney Wiss. No sé si has vist algun highlight de la NBA, perquè estem parlant d'una jugadora que jugava a l'Staples Center i que hem tingut la sort de tenir-la al Palau. D'un Derek Fisher, amb tots els respectes, hem anat a parar un Bernat Canut. Amb tots els respectes, òbviament. I tan gran entrenador. Però impacte el saber que tenim aquest món professional tan a prop aquí a la Seu. Bueno, nois, doncs ha sigut un plaer. Fins aquí l'entrevista. Primer de tot, gràcies a cadascun de vosaltres pel vostre temps. I no sé si teniu algun missatge més que afegir a la gent o el que veieu. Bueno, jo sí, No sé si primer els entrenadors. Sí, va, si volen parlar, sí. El típic que sent avui en dia, no? Que paciència, que esperem una mica que això s'acabi quan sortim, que ja sigui definitiu, que no hem de tornar a entrar. Bueno, això, el mateix que molta força a tothom, paciència, que si tot va bé aviat en sortirem i amb ganes de tornar a lo que més ens uneix i el que més ens agrada, que és el bàsquet. Bueno, i jo, primer de tot, no sé si l'any que ve seguiré. Segurament que tornaré al Cedis, però l'any que ve no estic gaire segur de si seguiré. Però tot i així, primer agrair als entrenadors, a tots els que he tingut, els d'aquest any també, i també donar moltes gràcies als jugadors, als membres de l'equip, que ha estat una temporada i moltes temporades junts, unes temporades fantàstiques. I res, i això també, salut, paciència i que ens sortirem d'aquesta. Molt bé, doncs fins aquí l'entrevista amb el Cedis Group. Gràcies per veure'ns i ens veiem a la propera.